Que me vagi molt bé. La música pugui arribar a tot el món. El meu és que hi hagi més trombonistes. No sé si me voy a acordar patinar porque hace tanto tiempo. Si os digo la verdad, hace mucho tiempo. Me enseñaba una profesora, era rusa creo, o no me acuerdo, creo que era rusa. Feliz año 2014. Adiós. Venim dels col·legis de Bocíncula i hem vingut per una sortida de 10 punts. Com un carnet, com els donen com els dels cotxes, però si t'ho portes malament te lleven un punt. I si tens els 10, pots venir a patinar. Donar voltes a aquesta pista i anar amb els amics, agarrant-nos de les mans. Intentant fer voltes i anar de tret en tret i que una passi per mi, i a vegades ho aconseguim i a vegades no. Sí. Molt anys i que tingueu un bon Nadal. Yo he venido otras veces, pero no sé patinar mucho, no soy muy aficionado a esto. Anava per aquí enmig i m'he equivocat. Felices fiestas al rey de España y a todo el mundo. Patines un poc més. La nit llanega, tu sabot, tens les voreres, que si t'acabes, pues... Després de cuir, no. Sí, i a part, quan venim a l'escola, pues, fas més temps amb els companys i... És més divertit anar amb els teus amics, això. Hem posat unes botes que té unes línies i bàsicament pues deslizant per gel. Has de deslizar cap endarrere i mulles, cap endarrere i molles, cap endarrere i molles. Com si estiguessis caminant, però més fort. I te tens de deslizar. Pues vinc posat els patins Que tenen la cua aquella per deslizar-te millor per el gel. Bueno, venimos del colegio de la Porcíncula, venimos a patinar y a pasárnoslo bien, y que es lo que estamos haciendo. Aprender un poco a patinar, que es lo que no sabemos. Estamos intentando no caernos. Bon any, bones festes! Per l'any que ve ja desitjaria un micròfon per poder cantar. Jo per l'any que ve vull tornar a muntar a cavall perquè em vaig lesionar i no puc muntar a cavall i em vull recuperar. Viva la Verge Maria, has nascut un altre dia, pum, pum, pum.